L'any 1987, l'Esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots va començar la seva història a Cardedeu. Ara, 25 anys més tard, és l'hora de celebrar-ho i de la millor manera. Hem intentat organitzar una festa on impliquéssim el màxim d'entitats possibles del poble per tal de fer pinya i organitzar tot el teixit associatiu i així també donar-nos a conèixer els uns als altres i apropar les festes populars als nens. I bé, segurament el plat fort és el concert de demà, que ve Espencat, el Xiringuito dels Lepidòpters, que és un grup local, i Alerta, i un DJ de l'Esplai. I bé, llavors hi haurà també xerrades i tallers per nens, i gincama d'adults i gincama de nens. Els actes de celebració van començar el divendres a la plaça Sant Cornali amb el pregó per part de la bruixa de l'Esplai. És que estava ben espantada. Aferrada al pal renegui. Més tard, conjuntament amb els gegants de Cardedeu, es va iniciar un cercavila pel centre del poble. El cercavila es va iniciar a la plaça Sant Cornali i es va dirigir cap a la plaça de l'Església. Un cop allà, el toc de gralles i el ball de gegants es van encaminar cap a la plaça d'Anselm Clavé per acabar arribant a la plaça Sant Joan. El cercavila va finalitzar a la mateixa plaça Sant Cornali. Bé, doncs aquests 25 anys els valorem molt positivament. Aquest any és la primera vegada que l'Esplai fa més anys dels anys que tenen els monitors, és a dir, que els monitors de que som ara no hem viscut tota la vida de l'Esplai. Però bé, en general l'Esplai ha anat creixent, ha anat evolucionant també, i bé, ara últimament, aquests últims anys, portem un creixement molt fort, actualment tenim 100 nens, i bé, en un context on crec que és especialment important l'educació i l'educació en el lleure, doncs bé, això no parem de créixer i això ens omple d'il·lusió i ens demostra que fem les coses ben fetes. Els actes de divendres van acabar amb un espectacle de malabars a la plaça Sant Cornali, un ball de diables a la plaça de l'Església i per acabar de la millor manera la festa de divendres, l'Esplai va fer un sopar a la sala Sarau amb els actuals monitors i els exmonitors. Aquest dissabte passat al matí, la festa no parava a la plaça Sant Cornali. Taps de suro, taps d'ampolles i reixes de fruita van formar part dels 25 anys que compleix l'Esplai, Bruixes i Bruixots de Cardedeu. Estem posant 25 anys d'Esplai i estem enganxant taps de suro. Bueno, estic col·laborant avui amb aquest dia que celebren els 25 anys de l'Esplai, de Bruixes i Bruixots de Cardedeu, i jo col·laboro amb tot un taller de reciclatge perquè els nanos siguin conscients de que el reciclatge és molt important i que es pot fer realment moltíssimes coses i activitats. I bueno, pues, des de rajoles que es troben per la platja o pel bosc, que estan polides, amb la qual no hi ha cap problema perquè els nanos les puguin manipular, hem creat un 25, i amb taps de suro, amb taps de plàstic, amb taps de metall, amb xapes, amb malles de la fruita i les verdures, tot es pot reciclar i amb tot es pot jugar i crear. I això és el que estem fent avui. Però no només això, la bona música i unes quantes xapes van fer el matí de dissabte no tan avorrit. Una part dels diners aconseguits aniran destinats al viatge a Menorca del grup de les hormones. A l'acabar els murals, tothom estava convidat a dinar. Seguint amb la programació del 25è aniversari de l'Esplai, es van organitzar diferents activitats diumenge al matí. A les 11 estava previst un taller de malabars a càrrec de Viu i Riu, però a causa del temps no es va poder fer. A la plaça de Sant Corneli es va fer un taller a càrrec dels bastoners de Cardedeu i a poc a poc s'hi van anar sumant els més petits. L'Esplai també va preparar un contacontes infantil i, per finalitzar, un dinar de família de l'organització.